L'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, s'ha reunit amb el president de la Generalitat aquests dies per parlar del deute que el govern català té amb els ajuntaments. Artur Mas ha dit que pagarà el que els deu les properes setmanes. Sabadell ha acollit un any més la passada de Sant Antoni Abat. La Colla Nova i la Colla Vella han tret els seus carruatges al carrer malgrat la crisi econòmica. L'escriptor Matthew Tree ha trepitjat la ciutat per presentar el seu llibre Com explicar aquest país als estrangers. La biblioteca Vapor Badia s'ha omplert per escoltar l'escriptor. El premi a l'esportivitat ha caigut aquest any a l'entrenador d'handbol de l'UAR Gràcia, Pere Ayats. El Panatlon Club i l'Ajuntament de Sabadell organitzen el premi per 6a vegada. L'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, com a president del Consell de Governs Locals, s'ha reunit aquesta setmana amb el president de la Generalitat, Artur Mas. Ho ha fet per parlar dels deutes pendents que hi ha entre el govern català i els ajuntaments. A la reunió, Artur Mas ha demanat temps als ajuntaments per pagar-los el que els deu i s'ha compromès a aportar una solució a les properes setmanes. Està previst que l'Estat doti a la Generalitat de liquiditat a través de fons ICO i d'aquesta manera poder pagar els consistoris. Artur Mas ha dit que els ajuntaments són essencials dins l'arquitectura del país. Tinc una reunió precisament amb els responsables dels àmbits locals i municipals de Catalunya i parlarem de futures iniciatives legislatives que s'han de coordinar concretament amb aquesta representació institucional del món local. La nostra actitud és absolutament constructiva, absolutament positiva, volem arribar a acords amb ells, volem construir coses junts, és necessari que ho fem perquè els ajuntaments i els municipis són una part essencial de l'arquitectura d'aquest país. El deute de la Generalitat amb els ajuntaments perjudica projectes com la llei de barris, una llei que s'ha deixat sobre la taula. L'alcalde de Sabadell, per la seva banda, s'ha mostrat preocupat per la situació actual dels ajuntaments, però esperançat per les paraules del president. Jo vaig sortir molt preocupat perquè no tenim, en aquest cas, el compromís per continuar fent la llei de barris, transformant les escoles bressol poder mantenir els serveis al mateix nivell d'aportació econòmica que avui fan. Per tant, entrem en una situació per l'any 2012 que si l'any 2011 va ser molt difícil, l'any 2012 encara serà més indefinitiu. Aquesta és la primera reunió que fan els representants del Consell de Governs Locals, creat a l'octubre. L'objectiu és arribar a acords comuns que beneficiïn les dues administracions. Convergència i Unió de Sabadell ha fet una crida a la transparència a les noves inversions. Així ha demanat que s'esclareixi el destí dels 18.900.000 euros que aniran a parar a la recollida de residus. No obstant, CiU considera que la inversió és important per adaptar Sabadell als nous temps. Carla Rossinyol, portaveu de CiU a Sabadell, en aquest sentit, ha demanat més transparència a l'Ajuntament. Un contracte d'aquesta envergadura crec que hem de ser molt curosos amb el que és el pla de clàusules administratives, que perquè s'entengui són les normes que regiran i que estipulen a qui se li ha d'adjudicar el contracte, quines són les ofertes que seran les millors, què es valorarà de cada una d'aquestes ofertes. D'altra banda, Rossinyol ha donat especial importància a la inversió que realitzarà Sabadell a la recollida d'escombraries a nivell comarcal i probablement català. De fet, és un dels contractes de neteja i recollida de la brossa més importants de la província en aquest moment i probablement dels que es faran a Catalunya aquest proper any. Aquesta és la valoració que Convergència i Unió ha fet del contracte de recollida de residus. El PSC de Sabadell ha fet balanç de l'any a la seva tradicional trobada amb la premsa. Allà els portaveus de la formació han explicat que ha estat un 2011 intens per la campanya electoral i que estan molt contents amb els resultats obtinguts. En temps de crisi, diuen, han potenciat les polítiques socials, sobretot a l'hora d'aprovar el pressupost municipal. El govern també està treballant, com vostès saben perfectament, no solament amb la situació actual de crisi, sinó de cara al futur, és a dir, potenciant les polítiques socials, incrementant pressupostàriament aquest any les polítiques socials, les polítiques de promoció econòmica, lluitant també per l'educació, que és el més important. El PSC ha estat al costat dels ciutadans i ha aportat solucions, asseguren els socialistes. El contacte directe amb la ciutadania està a prop d'ell, està a prop dels seus problemes i per tant ser la solució als problemes dels ciutadans. I dic això convençut de que evidentment les coses són així i el fet ho demostra la ciutat de Sabadell, on el govern va tornar a revalidar
la seva majoria, no una majoria absoluta, però sí una majoria suficient. El grup municipal ha obert la mà a tots els grups polítics que estiguin disposats a treballar per la ciutat. Nosaltres l'hem repetit fins a la sacietat. De fet, van obrir tota una ronda de converses amb un conjunt de partits polítics, van obrir la possibilitat i van oferir un pla d'estabilitat de govern a tots els partits polítics. Quan dic a tots, l'Entesa, Iniciativa, Esquerra Unida i Alternativa, el PP, Convergència, a tots. El PSC, finalment, ha criticat la política de la Generalitat en relació a les retallades, dient que hi ha línies vermelles que no s'han de traspassar i que afecten directament a l'estat del benestar. La crisi econòmica afecta principalment els més febles. Els petits i mitjans empresaris de Catalunya han estat els més perjudicats per la morositat i per la manca d'adjudicació de crèdits. Així, molts d'ells es veuen abocats a baixar les persianes i sumar-se a la llista de desocupats. Des de la Cambra de Comerç de Sabadell s'incentiva la internacionalització dels petits i mitjans empresaris. No obstant, el cert és que es tracta d'una solució a llarg termini, ja que els fruits d'aquesta tasca comencen després de mesos de treball. D'altra banda, des de PIMEC donen especial importància a la tasca que ha de dur a terme el nou govern nacional. Així, Francesc Elias, president de PIMEC del Vallès Occidental Sud, ha afirmat que la solució passa pel treball conjunt. Volem treballar conjuntament amb les administracions per recuperar l'ocupació i la competitivitat aquí a la comarca del Vallès Occidental Sud. Per aquest motiu, cal treballar en una reforma laboral que beneficiï els treballadors i els empresaris. També cal donar més facilitats per al finançament empresarial. D'altra banda, és important la reforma fiscal i el foment de la formació. Tot plegat repercutirà en una disminució de l'atur, la principal preocupació del país. Manel Torres, vicepresident de PIMEC al Vallès Sud, ha explicat quines són les principals mancances a les pimes i als emprenedors. Què li falla a les petites empreses per internacionalitzar, a moltes d'elles, amb els emprenedors? Una estructura logística que aquests excedents que procedeixen de la banca podrien complementar perfectament. D'aquesta manera, una de les tasques de la patronal catalana és donar especial importància als emprenedors. Perquè consideren que és molt important de cara a poder generar llocs de feina i de cara a crear teixit empresarial nou per sortir d'aquesta crisi. Des de PIMEC es treballa per la millora de les condicions de les petites i mitjanes empreses i l'incentiu dels emprenedors. Així han començat un camí que té l'objectiu de reduir la desocupació. La Fina acaba d'inaugurar el seu propi negoci. Estava a l'atur fins fa unes setmanes, però s'ha arriscat i ha muntat la seva pròpia empresa. PIMEC l'ha ajudat a tirar endavant aquest projecte, conegut com el Cafè de la Fina. Ara ja tinc personal i he donat a dues noies que em vinguin a ajudar i vull dir, va bé, perquè la feina tal com està, amb elles li va bé. I jo, clar, contenta perquè tinc ajuda, perquè evidentment sense gent no pots tirar això endavant. I hem agafat un local amb un projecte, amb una idea que ella tenia, de restauració, de cuina moderna, de cuina pràctica, de cuina ràpida, i vam trobar aquest lloc, que era una cafeteria que estava en traspàs. El que vam voler és aprofitar, el lloc, l'espai que hi havia, però l'hem volgut modernitzar tota. Vull dir, ella tenia la idea de crear un ambient modern, un ambient agradable, un ambient pràctic, i l'únic que hem fet és això, vull dir, adequar-lo a el que ella ens ha demanat com a projecte. Situat a la Gran Via al costat d'Hisenda, el local ha passat de ser una cafeteria antiga a un espai modern amb una carta de plats exclusiva. Una dissenyadora professional ha decorat les parets del local. Això ha estat possible amb la col·laboració de PIMEC, que anima els aturats de mitjana edat com la Fina a fer realitat la seva idea de negoci. Nosaltres, com a PIMEC, que recolzem a les persones que ja tenen una certa edat, una mitjana edat, i que tenen ganes encara d'obrir projectes, de crear llocs de treball i de contribuir en aquest moment, com no, a la societat. I més que res, encoratjar els nous emprenedors que ens puguin veure i escoltar avui, que si ells que són joves, que tenen més força, una persona d'una mitjana edat que ho fa, té que servir una mica d'exemple a tots a nivell general. El Cafè de la Fina és un exemple del que poden fer les persones que actualment es troben a l'atur, tenir esperit emprenedor i fer front a la crisi econòmica amb la creació d'un nou negoci. L'arrelament de la festa de Sant Antoni Abat és un fet a la ciutat de Sabadell.
La jornada del popular 17 de gener ha començat amb la benedicció dels carruatges i els tradicionals 3 tombs a la plaça del Taulí. Ens trobem a la benedicció dels animals de Sant Antoni Abat. Ara mateix les colles amb els seus carruatges estan fent els 3 tombs. La llegenda de Sant Antoni explica que l'ancoreta guaria tots els animals ferits que trobava. Un dels animals que trobà fou un porc que l'acompanyà la resta de la seva vida i per això se l'anomena popularment Sant Antoni del Porquet. Així va esdevenir el patró de tots els animals de peu rodó, dels domèstics i dels que serveixen per al transport de mercaderies. 2 colles amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sabadell organitzen la passada. La Germandat de Sant Antoni Abat, coneguda com a Colla Vella, és l'entitat més antiga de la ciutat, fundada el 1871. Poc més tard, però, el 1880, naixia la Joventut de Sant Antoni Abat, més coneguda com a Colla Nova. Des d'aleshores, les 2 entitats són rivals i busquen ser les més grans durant la passada. Antigament, el dia de Sant Antoni Abat es considerava la festa major d'hivern o la festa major petita. En aquest sentit, el president de la Colla Vella, Joan Nualart, ha parlat del que significa per a ell aquesta jornada. Bé, és una festa que aquí, a casa, se celebra pràcticament com si fos el Nadal. És una festa de tota la vida, venim de família de pagesos, i aleshores és una festa que ja esperes el dia de Sant Antoni per celebrar tot en general. D'altra banda, Nualart ha explicat que la crisi econòmica afecta d'una manera important a la passada, però que s'espera amb il·lusió. Aquest any, de moment, donem gràcies si podem treure la festa que hem tret, ja que hi ha crisi i tothom vigila una mica el tema dels gastos, però de novetat no en tenim cap. Intentarem almenys no baixar el nivell de l'any passat. Així doncs, tot i la crisi econòmica, la popularitat de la festa ha estat una evidència, donada la quantitat de persones que hi han assistit tot i el fred i el mal temps. A més, molts dels assistents han anat amb els seus animals domèstics per tal que rebin la benedicció de Sant Antoni. Ja a la tarda, la passada de Sant Antoni ha començat des de l'Eix Macià, però la gent estava situada a les voreres dels carrers del recorregut molt abans. La festa de Sant Antoni és una tradició d'origen pagà que consistia en donar 3 voltes a una foguera per beneir els animals de treball. Posteriorment, amb l'arribada del cristianisme, la foguera es va substituir per una imatge de Sant Antoni, que actualment està als inicis de la Colla Vella. Milers de nens i no tan nens han vingut a veure la passada, que aquest any, com a novetat, estava precedida per la Colla Nova de Sant Antoni. Aquest any hi ha hagut més participants dels que s'esperaven, ja que es creia que la crisi econòmica reduiria el nombre de passants. Em pensava que no hi hauria l'èxit que hi ha i veig que hi ha vingut molta gent, sí. Existeix la crisi, com és lògic, però hem de tenir en compte que és una tradició molt arrelada i la gent fa l'esforç per poder prendre part de la festivitat. La majoria d'assistents a la passada ja fa anys que participen i es dediquen al món del cavall. Jo en tinc 32 i participo des que tenia 4 o 5 anys que anava amb el meu pare. Pues mira, mi marido es herrador de caballos y las niñas, compremos el poni para las niñas, se aficionaron y mira, aquí estamos. Jo ja fa anys que em dedico al món del cavall, estic donant classes d'iniciació a la hípica castellà i bueno, des de petitona que muntava com ara aquesta nena i fins ara. Així doncs, la passada de Sant Antoni d'aquest any ha sigut tot un èxit, tot i el fred. Hi ha hagut centenars de persones que s'han desplaçat al centre de la ciutat per poder traslladar-se, per unes hores, al segle passat. El nombre de transplantaments d'òrgans a l'estat espanyol ha assolit xifres històriques durant aquest últim any. Així doncs, el país se situa al capdavant de la llista de transplantaments del món. Tan sols a Catalunya s'han realitzat 900 intervencions. Catalunya té 26 centres extractors, és a dir, hospitals que estan autoritzats per extreure els òrgans dels donants, i 8 hospitals trasplantadors, que han de ser capaços no tan sols de dur a terme l'operació, sinó de realitzar tots els procediments postoperatoris que es puguin requerir. Però quin és el perfil de donant que es busca? El doctor Jaume Mestres, coordinador de transplantaments de l'Hospital Taulí de Sabadell, afirma que la majoria de donants tenen entre 50 i 55 anys. Actualment el donant d'òrgans és una persona, com he dit, que té una edat mitjana al voltant quasi bé de 55 anys i la causa de mort més freqüent són les hemorràgies cerebrals o bé els atacs de feridura, que dèiem abans, els infarts cerebrals. Actualment a Catalunya hi ha més de 1.200 persones que estan en llista d'espera per rebre un trasplantament. Els òrgans més buscats són el ronyó i el fetge, però també hi ha gent que necessita un trasplantament de cor, pulmó, pàncreas o intestins.
Tot i que el ronyó i el fetge es poden operar de donants vius, també són els òrgans amb un percentatge de rebuig més alt. Darrere de cadascun d'aquests òrgans hi ha desenes de persones que es coordinen per agilitzar al màxim el procés. Des del moment en què els metges veuen que hi ha un pacient amb evolució negativa, el primer que es fa és entrar en contacte amb el coordinador de trasplantaments. El doctor Mestres explica que un òrgan s'extreu i es trasplanta en un mateix dia. És un procés que es mira d'accelerar al màxim, no? Que tan aviat com podem tinguem ja el donant al quiròfan i paral·lelament a l'hospital trasplantador s'està preparant ja el receptor per tal que quan arribi l'equip que porta l'òrgan gairebé s'implanti tot seguit. Cal tenir molt clar que la donació d'òrgans és una acció completament altruista, on no hi ha cap tipus de benefici econòmic per ningú. Tot i els bons resultats d'aquest any, encara hi ha molta feina per fer per conscienciar la població, ja que el major problema és la desinformació. Si anem a parlar de la població, doncs probablement són de desconeixement, no? Desconeixement de què és el trasplantament, de què és la donació, de què implica, i per això, precisament, estem aquí, no? I és important que hi hagin actes en els quals es pugui fer una difusió de tot el tema de la donació, del trasplantament i anar conscienciant a les persones. L'objectiu de cara a aquest any és que la campanya d'informació sobre trasplantaments tingui efecte i que continuïn augmentant el nombre de donants. Sabadell acollirà la 17a trobada de plecs sardanistes de les comarques barcelonines, coincidint amb la 50a edició de l'Aplec a Sabadell. L'alcalde de la ciutat, Manuel Bustos, ha citat el poeta Joan Maragall per a definir la sardana com la dansa sincera d'un poble que avança donant-se les mans. A més, Bustos ha dit que l'estandard estarà al Saló de Plens Municipal durant tot l'any. Per la seva banda, el president de Sabadell Sardanista, Robert Guillem, ha explicat que la Festa de la Sardana de Sabadell és una de les més importants de Catalunya gràcies a l'Ajuntament i als socis. La gran festa, l'Aplec de Sabadell, és la nostra gran festa. Festa que sort a l'Ajuntament, a col·laboradors, socis i sòcies, que ens acompanyen cada any, podem fer un aplec com pocs es fan a Catalunya. El regidor de Cultura, Joan Carles Sánchez, ha afirmat que Sabadell Sardanista forma part del patrimoni cultural i intel·lectual de la ciutat. D'altra banda, Sánchez ha volgut donar una especial importància a l'esforç de l'entitat. El conegut escriptor de llibres en català, Matthew Tree, ha estat a la Biblioteca Vapor Badia de Sabadell presentant el seu darrer llibre, Com explicar aquest país als estrangers. Tot i ser de procedència anglesa, ja fa més de 20 anys que viu a Catalunya i afirma que se sent un català més. Estava casat amb una catalana, però a Londres, això era una cosa de Londres, i vaig venir aquí bàsicament per visitar la seva família, els seus amics, etc., que estem parlant de l'any 78, va ser el primer contacte. Aquest nou llibre és un recull d'articles publicats a Anglaterra al llarg de 10 anys, on intenta fer conèixer l'existència d'aquest petit racó d'Europa a la resta del món. La primera edició es va fer en anglès i posteriorment es va traduir a altres llengües com l'alemany i el francès, però no ha sigut fins a la segona edició que s'ha publicat en català. Si és que us veuen, o ens veuen, això és la primera cosa, la majoria no us veuen. I els que sí, depèn d'on són. Si són escocesos, lituans, per exemple, gent de països petits que volen la independència o han aconseguit la independència fa poc, solen saber alguna cosa de Catalunya. És la meva experiència, només, però solen saber, sí, Catalunya, que això és com Escòcia o és com això. I després hi ha la resta que si veuen Catalunya és a través dels ulls dels corresponsals. Aquest nou llibre és un recull d'articles publicats a Anglaterra al llarg de 10 anys on intenta fer conèixer l'existència d'aquest petit racó d'Europa a la resta del món. La primera edició es va fer en anglès i posteriorment es va traduir a altres llengües com l'alemany i el francès, però no ha sigut fins a la segona edició que s'ha publicat en català. La catalanofòbia és... Per mi personalment, en tot aquest conflicte afortunadament pacífic que hi ha entre Catalunya i l'estat central, és l'element més perillós.
perquè s'inventen moltes històries sobre Catalunya. Ho sé per experiència d'un amic meu, periodista britànic. O sigui, li expliquen coses que ell mateix sap que són mentides. A banda d'escriure llibres, Matthew Tree també col·labora en algunes publicacions i ràdios catalanes i angleses. A més, va tenir un programa propi a TV3 que consistia en retratar els territoris de parla catalana. La 6a edició del Premi a l'Esportivitat, atorgada per Panatlon Club i l'Ajuntament de Sabadell, ha guardonat a l'entrenador d'handbol de l'Oar Gràcia, Pere Iats, com el millor representant dels esportistes sabadellencs. A un triangular a Granollers es va apropar a demanar la calma als aficionats del seu equip, que criticaven l'actuació arbitral. Aquest succés va arribar fins i tot al Comitè Català d'Àrbitres, on li van enviar una carta de felicitació. També se li va lliurar el Premi Esperit Olímpic a la 25a Festa de l'Handbol Català, celebrada recentment a Fira Sabadell. L'entrenador s'ha mostrat molt agraït en rebre aquest premi. Per mi és una sensació molt grata, la veritat, el fet de guanyar un premi així, les sensacions vàries, en el sentit que són molts anys treballant per un club com l'Oar Gràcia, llavors és una sensació molt recíproca, haver treballat tant i al final trobar sensacions com aquesta. Siguin el premi que m'han donat aquí, o que m'han donat la Federació Catalana, és una sensació molt grata, la veritat. La sala d'actes del Casal Pere IV ha sigut el lloc escollit per celebrar aquest esdeveniment esportiu, on diversos personatges del món de l'esport de la ciutat ja han estat premiats. És el cas de l'equip femení de futbol de la Planada o l'atleta David Penes, entre d'altres. Tres quarts de set és el nom del segon llibre d'Antoni Argent, un veí de la Roca que dedica part de la seva vida a ser professor de secundària. El seu treball és precisament una anàlisi del context educatiu actual barrejat amb la situació econòmica. Un llibre per tothom amb un vocabulari senzill que no pretén ser un manual de pedagogia i que a més té un objectiu solidari. Hi trobarem unes converses entre dos professors de secundària que ens escriuen, des del meu punt de vista, què està passant en el sistema educatiu i també en aquesta situació econòmica tan difícil que ens trobem avui dia. I jo crec que des del sistema educatiu, doncs, evidentment, hi ha moltes coses a arreglar. Per exemple, tema recursos, falten més recursos, falta també, doncs, és veritat, major implicació dels pares i les mares. Per altra part, també jo crec que fa falta saber exactament on estem i què volem en el futur, perquè jo crec que l'educació el que fa és anticipar el futur més immediat. En aquest cas vaig optar perquè fos una autoedició, més que res perquè aquests marges econòmics que es queden en les editorials i els distribuïdors, en comptes de quedar-se'ls ells, se'ls quedessin una associació que es diu REIR, que són de Granollers, i una altra ONG, que són de Barcelona i que es diuen Sostres. Qualsevol de les dues entitats estan relacionades amb el món de l'educació i jo vaig pensar que podia ajudar-les en aquest sentit, un, amb el tema econòmic i dos, perquè es difongués la tasca que estan portant a terme. Secundària que es diu Andreu Faro, que conec personalment, i era molt curiós perquè jo el que estava escrivint a nivell lletra, d'acord, ell ja fa uns quants anys enrere ho va plasmar en acudits gràfics i clar, va ser molta casualitat que pràcticament bona part dels dibuixos s'adequaven al que jo estava posant al llibre. Vaig contactar amb ell, ens vam posar d'acord que d'alguna manera em pogués deixar posar alguns acudits gràfics d'aquests i crec que el resultat ha sigut prou clarificador del que jo intento explicar en el llibre. I 7:15 no deixa de ser una hora concreta que potser jo crec que ha arribat l'hora. Ha arribat l'hora de dir, siguem capaços de saber què està passant avui dia, ha arribat l'hora, a què esperes, comença a llegir i 7:15 jo crec que és una bona hora per començar a llegir aquest llibre i perquè dos professors de secundària, cadascú amb la seva experiència, comencin a xerrar, debatre, opinar del que està passant avui dia.